seguim, anem cap a la cantina, anem a descansar una miqueta, perquè no hem parat en tot el matí, anem a dinar, anem a veure aquest espectacle de Nadal que tenim, i després de seguir. Aquí tenim Volpaiute, obert, possiblement de les pitjors atraccions que tenim a PortAventura. I rarament està oberta. Així que potser després venim a fer-la. Però per ara seguim amb l'objectiu d'anar a dinar. I amb el dinar no hi ha molta sorpresa. De primer uns nachos, de segon un chili en carn i el xurro de xocolata amb una Coca-Cola. En el corazón viva y alegría y mucho más calor. Sortim de la cantina i hem dinat. Una vegada més estem super tips. Com heu vist, hem demanat tots dos els nachos, la carn amb chili i el xurro de xocolata. Estava tot super bo. I ara, la veritat és que ho hem fet tot. Ens queda per fer Ferrariland, però no obren fins d'aquí 2 hores i mitja, així que el que farem serà anar a pujar a Shambhala unes quantes vegades, 2-3 vegades, per despedir-nos d'ella aquest any. Anirem cap a Mediterrània per veure l'encesa de l'arbre de Nadal, que ens queda just a l'entrada de Ferrariland, i ja anirem a fer cua per anar cap a Ferrariland. Fernando, vull anar davant. Per què no podem sortir? No, jo... No, torno a estar atrapat, Crec que tornem a estar al mateix lloc, Què, ens quedarem aquí fent moltes... Tranqui. Sí, farem? No. Hem arribat al centre. Vale. Buah. Esa agarramos recién. Jo aquí ja sé per on és, ara. Sí? Sí, això té altre. Molt bé, a la segona. Doncs hem fet una petita parada al Secret dels Mai, aquest laberint de miralls, i ara sí que ja seguim direcció a la Xina per pujar a Shambhala.
Doncs he pujat a Coco Pilot. Sabeu que a mi aquestes atraccions de recorregut, encara que siguin infantils, m'agraden molt, sobretot per les vistes que ofereixen del parc. I no hi havia pujat mai. No he pogut gravar perquè no he demanat permís aquesta vegada a PortAventura per gravar, així que no he volgut fer res il·legal i no he gravat des de dalt. Però les vistes són xules. La propera vegada demanaré gravar, intentaré pujar algunes atraccions més. Tampoc me n'havia donat mai i queda just aquí al cantó. A mà dreta tenim com una atracció, us ho ensenyo, amb uns tractors d'una atracció de recorregut que està molt bé, fixeu-vos. Doncs no me n'havia donat mai. I la veritat és que està molt bé. Tota la zona vista des de dalt de Sesame Street està molt bé. També té unes vistes bastant maques de lo que és Shambhala i Dragon Khan, així que la propera vegada, per poc que pugui, us ho gravaré i pujarem als tractors. Ara avui ja no tenim temps, perquè anem a veure l'encesa de l'arbre de Nadal, que és l'últim acte que ens queda d'aquestes festes de Nadal. Però una cosa més feta, sempre pots descobrir coses noves. El parc realment té moltíssima oferta. I pels més petits, la veritat és que jo crec que està molt bé. ¿Habéis visto a Woody y a Winnie? ¿Los habéis visto? Bueno, esto es para ellos. Bueno, vamos a hacer el encendido del árbol como todos los años. ¿Me acompañáis? ¿Sí? ¡Adelante! 3, 2, 1... Pero solo había que darle al botón y todo encendería. Pero, ¿qué ha podido pasar? A ver... ¡Oh! ¡Claro! Ya sé de quién ha sido idea esto. Voy a conectarlo aquí. ¡Woody! ¿Has sido tú, travieso? ¿Cómo que no? ¿Con la ayuda de Winnie? ¿Cómo os gusta jugar, Pues con la ayuda de grandes y pequeños haremos una cuenta de 10 y le daremos al botón. Vamos, amigos. 3, 2, 1 y... ¡vamos! ¡Maravilloso! Por fin está aquí el verdadero espíritu navideño. ¡Feliz Nadal y que paseu un fantàstic dia a PortAventura! Doncs ja hem vist l'encesa d'aquest arbre de Nadal. Nosaltres ja ho tenim tot fet a PortAventura i ara ja anem direcció a Ferrariland, on passarem unes horetes. Estem molt cansats, però sí que volem anar a fer, jo crec que totes les atraccions de Ferrariland. Esperem que no hi hagi molta gent, així que farem l'Space Shot, pujarem a Red Force, òbviament, farem els 2 simuladors i si podem, si no hi ha cua, farem Maranello Grand Prix, a veure si avui la podem fer, que jo crec que avui serà un bon dia per fer-la. I recordeu, si us quedeu a l'hotel, que us inclou l'entrada a PortAventura i a Ferrariland, no heu de sortir del parc de PortAventura. Si aneu fins a l'entrada, just al costat de l'hotel de PortAventura teniu una entrada a Ferrariland des de dins del mateix parc de PortAventura. Doncs bé, ja se'ns ha fet de nit mentre estàvem fent la cua per entrar aquí a Ferrariland. Ja hem passat els torns d'entrada i tothom està anant a fer exactament el mateix, anant directes per aprofitar aquests últims moments de llum, la poca llum que ens queda, per fer Red Force. Així que anem directes cap allà.
tenim el primer dels objectius que teníem per fer aquí a Ferraryland. Hem pujat 2 vegades aquí a Red Force. La primera vegada hem pujat a darrere de tot i he de dir que vibrava preocupantment. No era algo que poguessis gaudir realment, Bastant preocupant. La segona vegada hem pujat a tercera fila, juraria, i molt millor. Les sensacions són molt millor. És una atracció molt divertida, sensació de velocitat, l'altura... No sé com està ara mateix Top Thrill Tube. Potser li queden 15 dies de ser l'atracció més alta actualment activa del món. Així que una cosa més que tenim aquí a Ferraryland. I ara ens n'anem cap a les torres de caiguda lliure. Doncs ja hem sortit també de les Thrill Towers. M'ho he passat molt bé, la veritat, però com sempre, sabeu que és l'única atracció, o sigui, les caigudes lliure, que em fan por. I aquí vinc perquè hi ha l'Space Shot, no la caiguda lliure. Què és una Space Shot? Et llencen des de baix cap a dalt. I això fa que, com m'estalvio tota la mala estona d'estar pujant a poc, fa que m'atreveixi a pujar-hi. Ja l'hem feta i ens queden els 2 simuladors. Racing Legends està tancat, així que només ens queda Flying Dreams. Al final ja sabeu que per mi Racing Legends és el pitjor simulador que he pujat mai, mentre que Flying Dreams sí que és veritat que després d'haver pujat al Flying Theater de Pandora a Disney Orlando, ja tots els Flying Theaters em queden curts, però m'agrada molt, és una experiència que està molt bé, així que ens n'anem cap a provar Flying Dream. Avevo 10 anni quando mio padre ha portato me e mio fratello Alfredo a vedere la prima corsa. Era il 1908 e l'automobile era stata inventata da poco. Cuando Enzo Ferrari fundó su compañía, dijo: mi sueño es crear un coche que vuele sin levantarse del suelo. Es hora de que vuestros sueños se hagan realidad mientras voláis alrededor del mundo con Ferrari. I ja tenim Flying Dreams feta. Ens ha tocat a dalt de tot i a una punta, i la veritat és que sempre tinc aquesta sensació amb aquest teatre volador, i és que com la pantalla no és envolvent, realment no arriba fins al darrere de les cadires, et trenca molt la sensació d'immersió. Realment no m'acaba de convèncer en la posició que ens ha tocat, perquè veus tota l'estona el sostre i realment no et sents a dintre de la pel·lícula. Si et toca al mig i a la fila del mig, són 3 plantes, diguéssim, aleshores està molt bé. Però en el moment que ja et toca, si et toca dalt de tot, malament, perquè veus tot el sostre. I si a més et toca un lateral, et perd tot l'encant. No m'ha acabat de convèncer, a més, hem hagut de fer mitja hora de cua ben bona. Bé, em queda amb un gust agradós. M'agraden els Flying Theaters, però potser ara ja n'he fet tants que avui no l'he trobat tan bé. I bé, estem a punt d'acabar el dia, així que nosaltres, com veieu, estem tornant a entrar a les Thrill Towers, estem tornant a anar a l'Space Shot, que ens ha agradat i volem repetir-la, així que anem a fer l'Space Shot. Anem a fer una última vegada Red Force i marxem cap a casa i ens veiem al sortir.
I des d'aquí, amb aquesta font, en aquesta plaça que ens dona la benvinguda, ens despedim d'aquest vlog de 2 dies a PortAventura, amb una nit a l'Hotel Gold River i una visita final al parc Ferrariland. Hem passat molt per sobre de Ferrariland. Si voleu conèixer més el que és el parc en si de Ferrariland, fa tot just un any vaig publicar un blog on pujàvem a totes les seves atraccions, on teniu els on-rides, i realment parlo molt més en detall. Avui el blog aquest que hem vingut a fer ha estat més de com és passar 2 dies a dintre del parc i disfrutar, i us he ensenyat una miqueta com acostuma a ser la meva rutina a dins del parc. Anem a parlar una miqueta en general de com ha estat. Comencem pel tema decoració nadalenca, com es viu el Nadal a PortAventura. Potser és el punt més fluix d'aquests 2 dies per mi. M'ha semblat que realment no tenim una gran decoració i que PortAventura no acaba de treballar del tot bé el que és la decoració de Nadal. Personalment, m'agradaria un punt més. Crec que PortAventura, per exemple, inverteix molt esforç amb el que és la temporada de Halloween. Crec que és la temporada forta de PortAventura, i Nadal ve just després i es queda com bastant oblidada. Pel que fa al parc, com me l'he trobat? Realment hem tingut moltíssima sort. Hem vingut un dijous i un divendres. El parc estava pràcticament buit, així que hem pogut provar tot. Les atraccions les he trobat molt bé, especialment Shambhala. Furious Baco ahir em va agradar bastant més. Avui, que suposo que era un altre tren i ens hi hem fixat i les rodes estaven molt gastades, vibrava molt, no era realment algo que poguessis gaudir, així que depèn de la sort que tinguis. Crec que ara mateix PortAventura es troba en un punt on tot és molt bo. Sempre dic que per mi és un parc molt infravalorat, perquè l'última novetat, Uncharted, està molt bé, però pels grans fans de muntanyes russes intenses, doncs es va obrir Batman Gotham Cityscape el mateix any i li va fer molta ombra. Crec que és un parc molt notable. Tot el que té, ho té molt bo, realment. Vull dir, tenim Furious Baco, Dragon Khan, Uncharted, Shambhala, són muntanyes russes espectaculars. Però ara mateix li falta alguna cosa que realment tingui molt de pes. A nivell temàtic és preciós PortAventura, és molt gran, tens 1000 experiències. Em va agradar molt, que és relacionat amb el tema d'abans, l'espectacle de Nadal del Teatro Imperial. Jo crec que té moltes coses bones. Li falta ara, crec que aquest punt d'inversió de posar-li una nova atracció que el posi en el punt de mira de parcs d'atraccions d'Europa. Pel que fa Ferrariland. Ferrariland, per mi, continua sent un projecte fallit per part de PortAventura. Sí que és veritat que Red Force és molt divertida i és una atracció molt única i que val la pena anar-lo a provar, però és que és l'únic que té. Hem anat a l'Steel Towers, hem anat a provar Flying Dreams, que tampoc ens ha acabat de convèncer. No sé, jo no crec que ningú compri una entrada única i exclusivament per anar a Ferrariland. Si veniu als parcs, PortAventura tancava a les 6, Ferrariland obria a les 6, per tant, et va perfecte per quan tanca un parc anar a visitar l'altre, però és que si no, jo crec que no val la pena. I també, parlant de Red Force, l'hem pujat ara a última fila i és horrible, fa molts cops. La veritat és que la diferència entre les 3 primeres files a les 3 últimes és abismal. L'hem pujat 4 vegades, crec, en total, i realment es nota molt. Així que si teniu l'oportunitat, intenteu pujar a davant de tot, perquè darrere vibra i dona molts cops. Dit això, nosaltres estem fent el camí cap al pàrquing de l'hotel, on ja anem a agafar el nostre cotxe i anar cap a casa. Espero que us hagi agradat. Si heu arribat fins aquí, deixeu el vostre like, subscriviu-vos si no esteu, que, com sabeu, m'ajuda moltíssim, i espero que ens veiem ben aviat. Adeu!